El tast autor es va tornar a complir amb una de les seves premisses, donar a conèixer grups nous d'arreu de Catalunya. En aquesta ocasió, la sorpresa va venir de la Vall d'Aran, cantant en occità a l'Idé Sans. Ben pocs entenien el que explicaven les cançons, però mica en mica va desvetllar el significat de les lletres. Divendres ens va presentar el seu primer disc, Et Paradis et en tu, El paradís que hi ha en tu. 12 composicions pròpies que busquen el paradís, les llums i les foscors que s'amaguen a l'interior de les persones. Amb ritmes com la rumba, el reggae i el soul, va animar la gent que van aplaudir fins que l'artista va fer visos. I de la Vall d'Aran vam anar directes al País Valencià. Vercel ja va venir a Cardedeu el mes d'octubre en aquell concert d'homenatge a Ovidi Montlló. Ara el grup del COI venia preparat per a mostrar les cançons del disc Arguilaga. En format trio ens va presentar les cançons d'aquest disc on el gran protagonista és el foc, un disc amb veu pròpia on s'ajunten la cançó, l'arrel i la modernitat. A través de la cançó d'autor, el rock, el pop i el folk ens expressa emocions i la seva visió de la societat. Els concerts seguiran aquesta setmana i ho faran de la mà del grup granollerí Setembre i de l'espectacle Ovidi el Cuc.